En primer lloc, gràcies a la gent de Ram Berguedà i a la gent del Casal Panxo per haver convidat a Som Països Catalans a participar en aquest acte a l'ombra del Pi Jove, una referència que hauria de ser també significativa de la necessitat de trencar amb dinàmiques que fonamenten qualsevol concepte de catalanitat en el sentimentalisme i que no el traslladen a l'arrel de base que és l'acció política. Precisament el Pi Jove ha de representar aquest pas endavant cap a una formulació política de la realitat nacional dels Països Catalans per damunt de les dinàmiques regionals i de les dinàmiques disgregadores. Deia algú que tot allò que en política no ens fem nosaltres mateixos, ens ho faran els altres en contra nostra. I això està passant a casa nostra des de fa una colla de segles. En els temps més actuals, des de l'any 1978, en què s'aprova a l'estat espanyol una Constitució que no és res més que la renovació de la primera Constitució de l'estat espanyol modern, els decrets de nova planta, fent del pacte entre el franquisme i les noves forces polítiques democratitzadores o autoanomenades així, per tal de renovar el pacte d'estat que permetés mantenir aquesta realitat sense divisió i sense trencaments, es formula un marc legal que imposa la negació de la sobirania als pobles que estan inclosos dins l'estat espanyol i que, a més, estableix i sacralitza la divisió dels Països Catalans amb un article que prohibeix la federació de les comunitats autònomes. No hem d'oblidar, en cap cas, que quan un país no pot esdevenir lliure en el seu conjunt, sempre hi ha responsables, i aquests responsables cal trobar-los, lògicament, en els estats ocupants, en els estats que ens neguen la realitat, però també en aquells que des del propi territori formulen propostes que acaben legitimant la fragmentació del país i la impossibilitat d'avançar cap a la sobirania. En aquest sentit, és imprescindible que tinguem la memòria ben clara de qui va firmar el pacte de la Constitució espanyola i qui avui ens parla de sobirania, que ens va enganyar aleshores i que probablement ens estan enganyant actualment. I en aquell pacte de sobirania hi ha dues forces polítiques a l'estat espanyol que van firmar el pacte constitucional que garantia la sobirania espanyola per damunt de tot, que són el Partit Nacionalista Basc i Convergència i Unió. 35 anys després, aquells mateixos interessos polítics, econòmics, de poder, es tornen a visualitzar amb una nova transició que planteja avançar cap a la construcció d'una realitat política. Encara hem de veure definida quin és aquest model, quina és aquesta proposta, una realitat política en la qual novament es torna a renunciar al conjunt de la nació. Es torna a renunciar als Països Catalans. I en aquest sentit cal que tinguem molt clar que si els Països Catalans són la nostra nació, hem de deixar d'una vegada de confondre'ns parlant de que Catalunya és una nació. Catalunya no és cap nació. Catalunya és una regió avui espanyola i en el futur pot ser una regió com a tal o pot ser part de les diferents regions en què s'estructuri el futur estat independent dels Països Catalans. Per tant, cal que tinguem clar, cal que descolonitzem el nostre cervell, com algú fa una estona deia al Pi Vell, cal que descolonitzem el nostre cervell i comencem a plantejar que qualsevol projecte només és viable si el fem des de la perspectiva nacional, des de la perspectiva dels Països Catalans. O potser volem passar la història com l'única nació que a si mateixa es retalla per tal d'adaptar-se a les necessitats de determinats sectors i per no fer mal als estats que actualment gestionen aquesta fragmentació del nostre país. Davant d'aquesta situació que viuen els Països Catalans, d'aquesta situació de fragmentació en la qual casualment coincideixen les propostes
dels ocupants i les propostes de determinats sectors de la pròpia nació, aquesta realitat de fragmentació, de divisió, de regionalització del nostre país, davant d'aquesta realitat, davant d'aquesta situació d'invisibilització dels països catalans, neix el mes de febrer d'enguany Som Països Catalans. Som Països Catalans no és una campanya, Som Països Catalans no és una associació cultural, Som Països Catalans és un organisme popular, transversal, de construcció nacional. Som Països Catalans és una eina al servei de fer visibles els països catalans en tots els àmbits i convertir-los en subjecte polític per tal d'assolir la seva sobirania en el seu conjunt. Els països catalans només poden suportar un procés de sobirania d'una part del territori si realment parteixen d'un projecte nacional. En cap cas un projecte que justifiqui el trencament del país pot ser capaç de suportar una realitat de sobirania parcial del seu territori. Hi ha prous exemples en la història que així ho demostren. El cas que potser tenim més proper és el cas d'Irlanda, però també hi ha altres casos que demostren que la fragmentació del país mai porta a la plena sobirania. I aquest és el repte que tenim al davant. I per això calen propostes i projectes nacionals en tots els terrenys, en l'àmbit esportiu, en l'àmbit comercial, en l'àmbit comunicatiu, en l'àmbit polític, per damunt de tot, perquè la lluita cap a la sobirania de qualsevol país és un projecte estrictament polític. I en la política que es desenvolupa al voltant d'això es poden desenvolupar i construir qualsevol altre projecte sectorial o en qualsevol àmbit. Joan Fuster deia que els països catalans són alguna cosa. Què? Una nació? Una nacionalitat? Un fantasma? Deia que no li importava. Esperava encara que algú, catedràtic o no, ens proporcioni definicions precises per aquests termes: nació, nacionalitat, fantasma, amb un mínim de rigor científic. Però som alguna cosa. No volen que siguem una nació o una nacionalitat? És igual, serem un fantasma polític. Joan Fuster posava el punt en el centre del problema. Els països catalans i qualsevol projecte nacional no són una reivindicació folclòrica ni una reivindicació cultural, sinó que són una reivindicació política en tots els àmbits, comercial, cultural, etc. Toni Cucarella, escriptor de Xàtiva, en l'acte de presentació de Som Països Catalans que varen fer a Sueca el mes d'abril, deia que cal construir efectivament aquest marc propi de referències, desenvolupar plantejaments polítics, formes d'organització, d'intercanvi, d'intercomunicació, sempre tenint en compte les circumstàncies de cada territori, sense callar res, sense maquillar res, sense ocultar res a l'armari, sense importar-nos les reaccions sempre histèriques dels espanyols, sense importar-nos les veus acovardides i còmplices de l'espanyolització cultural i política dels regionalismes aïllacionistes. Cal pensar i fer pensar els qui ara els defugen des dels països catalans i pensar els països catalans perquè deixin de ser abstracció sentimental i siguin concreció política, realitat política, inqüestionable, irrebatible. Seguir encara ara enfangant-nos en el debat de si països catalans sí o no, si és més intel·ligent callar-nos o és més covard, tot plegat és una pèrdua de temps. Som països catalans i el debat que hem de promoure és com els volem, com els concretem, com els construïm, com els fem imprescindibles. Per això, Som Països Catalans us crida a incorporar-vos a la proposta de Som Països Catalans, adherint-vos al manifest de la campanya i a participar en tots els actes i iniciatives que sorgeixin des de Som Països Catalans, però també que puguin sorgir des de qualsevol àmbit de la nostra realitat nacional i des de la nostra realitat social. Com sabeu, Som Països Catalans hem engegat diferents iniciatives, però la més important és la de fer créixer aquesta xarxa en tots els àmbits, no només des de la iniciativa Som Països Catalans, sinó convertint qualsevol de les dinàmiques, qualsevol de les propostes, qualsevol de les activitats que duem a terme arreu de la nació des de la perspectiva nacional. Aquí s'ha presentat
Per exemple, la campanya contra el fracking. El fracking és una proposta de determinats sectors del poder que afecta gran part del conjunt de la nació. Una resposta nacional al fracking a partir de l'organització de totes les iniciatives que arreu del país s'estan duent a terme segur que serà molt més efectiva que les diferents iniciatives localitzades a nivell territorial. I com això, qualsevol cosa. Els mitjans de comunicació, les activitats culturals, totes necessiten un projecte comú, perquè només des d'aquest projecte comú podrem desenvolupar realment una proposta nacional i, com deia abans, fer front a qualsevol circumstància que no resolgui la nostra realitat pel conjunt del país. Res més, novament proposar-vos la vostra incorporació a Som Països Catalans, a desenvolupar propostes en aquest sentit i fer una nova crida perquè cap iniciativa des d'avui mateix i en endavant tingui el marc regional, sobretot en el cas de Catalunya, perquè és qui formalment està desenvolupant un procés sobiranista, i passem a desenvolupar totes les iniciatives des d'una perspectiva de Països Catalans. Gràcies.